des d'un paisatge cap a l'infinit. Tenim també la mirada al detall, la mirada a l'inserto cinematogràfic, com els rostres, com les expressions que tenim així darrere de nosaltres. És tot una mirada, però una mirada a través d'un viatge que es maneja del temps i també de l'espai. I a partir d'ahir intentarem organitzar tota l'obra que portava Mercè i fer aquesta mostra que temps que ha estat satisfactòria. Estàs content? Jo estic molt content. Jo també. Bé, jo no tenia que presentar la mostra, realment tenia que fer d'introductor. Qui sí que té que fer la tarea, la tasca de presentació, és Teresa Chafe. Ella és escultora i vicedegana de Qualitat i Comunicació a la Facultat de Belles Arts de la Universitat Politècnica de València. Moltes gràcies, Josep Lluís. Bé, primer que res, suposo que com jo, quan haureu entrat ací, heu vist com ha evolucionat Mercè, com les peces acaben seguint de la qualitat que estem veient en aquest moment. Jo fa molt de temps que conec a Mercè, fa més de 15 anys, ja és un any. La vaig conèixer a partir d'unes peces pintades sobre paper i molt ràpidament, amb molts pocs gestos, era capaç de crear unes cares amb una força i una expressió que em van captivar totalment. Ella em deia, tu veies classes en la Facultat de Belles Arts? Dic, clar, és que queres vindre. Jo no arribaré, jo no puc. No pot ser, com que no? Tu no saps el que estàs fent. El que tu estàs fent no es pot quedar a casa. Tot això tens que treure fora. Em consta que no sols ha anat a la Facultat de Belles Arts, ha recorregut més de 5 escoles diferents. Ha anat veient d'uns i d'altres, però el més important és que, gràcies a aquest xicotet amà que entendien els demés, es pogut treure tot allò que estava dins. No perquè és que t'ho han posat els demés. Tota aquesta força la portava ella dins. Mireu com és una persona que, tal qual, conforme la veiem, és com una esponja, és com un poro obert. Tota la seva pell està sempre esperant a veure, esperant a agarrar tot el que l'envolta i com la mirant és el que és capaç de mirar el que veu, mostrar-nos el que ha vist. Aquests paisatges que donen la sensació que hem estat, que tots es reconeguem. Per què? Perquè deixen de ser un paisatge concret i acaben seguint els nostres paisatges.